Bon dia a tothom! L'últim dia vam veure com o què significava les relacions de proporcionalitat directa i inversa. Molt bé. Doncs avui anem a veure com fem servir la famosa regla de 3. Què vol dir la regla de 3? És un mètode més ràpid per a resoldre els nostres problemes de proporcionalitat. Mireu, he plantejat dos problemes diferents, un de proporcionalitat directa i un d'inversa. El de proporcionalitat directa és el següent. Si jo tinc 2 litres i me costen 5 euros, quan me costaran 3 litres? Doncs l'últim dia vam veure que si trobem primer el que costa 1 litre, i això com es pot fer? Si 2 litres costen 5 euros, la meitat de litres, la meitat de litres costarà la meitat de 5 euros, és a dir, 2,5 euros. I una volta sabem el que val 1 litre, ja és molt fàcil averiguar el que val 3 litres. Per què? Perquè 3 litres és el triple, d'acord? He de multiplicar per 3 per a passar de 1 a 3, per tant, el preu també serà el triple. El triple de 2,5 és 7,5. I aquesta és la resposta. Molt bé, això és el que s'anomena comúment com reducció a la unitat, però a mi m'agrada anomenar-lo lògica. És lògica. Mirem el cas d'un problema de proporcionalitat inversa. Si 2 pintors tarden 15 dies en pintar una habitació, quan tardarien 10 pintors? Llavors, l'estratègia d'aplicant la lògica o la reducció a la unitat seria la mateixa. Primer averiguem el que li costa a un pintor. Doncs un pintor és, com que només n'hi ha un pintor, és a dir, he dividit entre 2 per a passar de 2 pintors a 1, ara el que li passarà és que li costarà el doble de treball, el doble de temps. Per tant, multiplicaré per 2 per averiguar els dies que li costa a aquest pintor pintar aquesta habitació. Molt bé, doncs ara és molt senzill averiguar quan li costarà a 10 pintors. Com que 10 pintors he multiplicat per 10 per a passar de 1 a 10, el que passa amb els dies és que 10 pintors fan la feina més ràpid, per tant tarden la dècima part. És a dir, 30 ho dividiré entre 10, perdó. Fallo. Entre 10. Per tant, 30 entre 10 són 3 dies. Esta és la resposta al nostre problema. I molt important, recordeu, jo ja us he presentat els problemes diferenciats, però la primera cosa que faríem seria veure si aquest enunciat se correspon a un problema de proporcionalitat directa o inversa. Com sé que és directa? Perquè a més litres de suavitzant, més me costa el suavitzant. Per tant, és proporcionalitat directa. I és una proporció, sí, perquè al doble de litres li correspon el doble de preu, o al triple de litres, el triple de preu. I a més pintors i els dies passa el contrari, per això és proporcionalitat inversa. Per què? A més pintors, menys dies tarden en fer la feina. I a més, és proporcional. És a dir, al doble de pintors els costa la meitat. Per tant, és proporcionalitat inversa. I lo de la regla de 3, anem a veure què és això de la regla de 3. Doncs és un mètode ràpid i abreviat de fer este càlcul, d'acord? I com es fa? Mireu, la primera cosa que hem de fer és organitzar les dades del problema. Per una banda tenim litres i per una altra euros. I quan jo lliig l'enunciat diu 2 litres de suavitzant costen 5 euros. Per tant, 2 litres, perquè estos són els litres, me costen 5 euros. I la pregunta que me fan és 3 litres, quan costaria? I com el preu és el que desconec, li assigne la lletra X, que significa que
que aquesta quantitat d'euros és desconeguda, és la incògnita, ¿vale? Molt bé. I per què és tan ràpid? Perquè ara, directament, x és igual a el producte de, a veure, este per este, és a dir, els dos elements que es troben al costat de la x, que seria 3 per 5, dividit per l'element que es troba a l'altra banda, o sigui, el 2, dividit per 2. Molt bé. Doncs ara ja faríem l'operació, que seria 15 entre 2, 7,5, que és el mateix que ens havia donat. I què passa si el problema és de proporcionalitat inversa? Llavors aplicarem el que s'anomena regla de 3 inversa, ¿val? I afegim el cognom, inversa. Esta és regla de 3 i esta és regla de 3 inversa. Fem el mateix. Primer escrivim nombre de pintors, ¿vale? Si dos pintors tarden 15 dies, per tant m'està parlant de dos pintors que tarden 15 dies. I fiquem així l'altra magnitud. Pintors i dies. I me pregunten 10 pintors, quan tardaran? Per tant, aquesta pregunta, els dies que tardaran és el que vull que averiguar, per això li assigné la lletra X, que vol dir que és la incògnita. Vale. I jo el que recomane, per tal de recordar que és una proporcionalitat inversa, és ficar-li esta fletxeta. Molt bé. Ara veureu per què. Perquè jo ara escriuré x és igual a, i la regla mnemotècnica per a recordar és la següent. Fem el producte dels que estan al costat, és a dir, el 15 i el 10. 15 per... I ara escriuria un 10, però com que tinc una fletxeta, escric el contrari, el 2. ¿Vale? Perquè tenia una fletxeta que diu on va el 10, he d'escriure el 2. I ara dividiria per este d'ací. Però, com tinc una fletxeta, en lloc d'escriure un 2, escriuré un 10. ¿Vale? Què vol dir això? Que si vos fixeu, el 10 i el 2 han canviat la posició respecte a la regla de 3 directa, o la regla de 3 simplement. Anem a comprovar si el resultat és correcte. 15 per 2 és 30, entre 10 són els 3 dies. Per tant, hem aplegat al mateix resultat. Espero que estigui clar. Si alguna cosa no queda clara, me pregunteu, fiqueu comentaris. Fins a la pròxima.